tots els mals, les pors i les manies, perquè en 90 dies faràs més del que imagines. Que ja ha arribat l'estiu, que tot de cuca viu, i tothom surt del niu. Ja és estiu! Farem castells de sorra, nadarem sense parar, i quan es pongui el sol sortirem tots a ballar. Banderoles de colors anunciant festa major, paradetes i atraccions i molts núvols de cotó. A fer el iogurt tan natural. Hem de posar de maduixes al iogurt. Ara posarem el nanonino aquí. M'ha vingut una mosca. Ai, ai. Pues ara posaré casitos al nanonino. Hem de fallar-la. Hem de posar pas i el congelador. Ara hem de posar-ho al congelador.
A ver si están... ¿Al qué? Al Dalat. Pues a ver si se aporta una... Pues qué exquisito. ¿Cómo? ¿Qué es eso? ¿Qué es? ¿Qué son? Las cajitas. A Perú que se com està el gelat? Bo. Que vi tu mirada, me derretiste con esa mirada. Pero el verano se volvió un invierno cuando vi que otros brazos te esperaban. Me
congelé mientras yo te esperaba. Y ahora entiendo cuál es mi papel. Nos queremos cuando nadie ve. Las bagres cantarem vida al carrer, anirem per tot arreu, amb amics i en família, viu l'estiu amb alegria. Que tot recuca viu, i tothom surt.